celebració aquest dilluns 29 de febrer de l'any 2016 de l'Assemblea Anual del CIE, el Cercle d'Iniciatives Empresarials d'Esparreguera, a la Sala d'Actes de Can Pasqual. Un balanç que deixa un any carregat d'activitats i noves incorporacions al cercle. Benvinguts al CIE, al Cercle d'Iniciatives Empresarials d'Esparreguera. Avui celebrem l'Assemblea General, que la fem un cop a l'any, i avui especialment doncs, l'hem transformat en una petita celebració perquè en els últims mesos doncs, hem aconseguit 16 nous socis i això doncs, sempre ens anima molt a continuar fent aquesta tasca. O sigui que abans de tot, la benvinguda als nous socis i també a la resta de socis que ens doneu suport a cada activitat que organitzem. Avui us volem transmetre tots els canvis que hem intentat fer dins de l'associació. Ens ha costat una mica arribar aquí, però finalment hem optat doncs, per fer canvis que tendeixin a dinamitzar més doncs, les activitats que fem, a potenciar la relació entre els socis, a potenciar doncs, els contactes no només dins del cercle, sinó encara més important fora del nostre cercle. Per això intentem participar d'activitats que no només es fan a Esparreguera, sinó que es fan a Martorell, a Sant Esteve, a Breda, i bueno, cada vegada volem tenir més participació d'aquests altres cercles. Per tot això, avui us presentarem, a part d'un resum del que hem fet, doncs, també les propostes que tenim d'activitats pels propers mesos, per al proper curs. I també us volem presentar els projectes que tenim en ment, que són projectes que han anat sortint al llarg de les diferents reunions de la Junta. Alguns d'ells els trobem prou interessants i importants com per tirar-los endavant i avui doncs, us demanarem també la vostra opinió perquè si veieu uns més interessants o més prioritaris que els altres, doncs nosaltres encantats d'escoltar-vos i tirar-los endavant. Bé, això és tot. Ara la Gemma, la Susana, us presentarà en detall quines són aquestes activitats de les que us he parlat. Bon, benvinguts, ens coneixem tots. Bé, hi ha cares noves. Hola, Anna. sobretot, el que deia ella, som un poble petit, som empresaris que ens aixequem cada matí amb moltes ganes, amb molta il·lusió sobretot repetir el que ha dit ella, no? Doncs fem moltes tasques de dinamitzar, doncs per aprendre uns d'altres, coses que ja sabem, coses que no coneixem, donar-nos a conèixer, a vegades doncs no sabem qui tenim al costat, i bueno, això és una tasca que estem fent i que és molt productiva. Jo, si us una mica, us diré què hem estat fent. Al gener de l'any passat ens vam fer una sessió. Estic una mica incòmoda, si no ho sento ara. Doncs sapiguer què són els balanços, quan tenim el petit empresari, quan es veu amb els números, no sabem com, si hi ha pèrdua, si que guanyem, doncs això ho vam veure, amb una petita sessió, que va ser molt dinàmica, perquè al final tots van dir la nostra manera. Després doncs, també a l'abril doncs, vam fer el Parc de la Vida, vam estar a la festa de primavera, vam plantar la plantació popular dels 200 Esparreguera contra el parc i bueno, doncs, també vam col·laborar. És part també d'un espai idea, d'un projecte d'espai idea que després us explicarà l'Anna. També vam, el 4 de maig, calçat, doncs, vam fer la presentació al web que tenim, i també doncs, una manera de que les empreses ens donem una mica més a conèixer. Fora de la població. Hem col·laborat també amb el CETG, amb la Convenció de la Presa de la Comarca, també. Al novembre vam estar a Can Estruc, doncs veiem empreses d'èxit, doncs una mica fem una visita in situ i doncs conèixer el projecte des de quan va començar doncs, fins al moment en què estan ara i com, no? Doncs a vegades això també doncs, t'ajuda a agafar exemples o a agafar idees. El dia 19 de novembre vam fer una activitat molt maca de start-ups. No sé si alguns vau venir tots o no vau poder venir, però va ser molt interessant.
la veritat és que era una miqueta, anar a un nivell una miqueta més enllà del que havíem fet, i és realment el que s'està intentant, doncs, a continuar professionalitzant una miqueta i que doncs, es vingui fora d'Esparreguera també, doncs, amb altres coses. I bueno, hi ha més sessions doncs, programades. Avui tenim l'assemblea. El 7 de març hi ha programada un altre cop, perquè vam tenir overbooking amb el tema de Carrescru. I ara el 7 de març, doncs, per restauradors, es torna a fer una trobada de debat sobre promoció gastronòmica. Allà que estem intentant també fer un tema doncs, de, precisament d'això, de gastrònoms, oi? Gastrònoms. Sí, i d'aleshores a l'abril hem de muntar un networking conduït, que això va començar, una de les primeres activitats que vam fer fa 3 anys ja, 4, vam fer un networking conduït, que és precisament una manera de que no només fem el networking allà fora, sinó que doncs, treballem el tema de la comunicació o de com presentar la nostra empresa i participar, sobretot que sigui no per una persona de certes escoltes, sinó que sigui molt participatiu. Es mirarà de fer una jornada vivencial. Això encara ho estem acabant de perfilar. I al juny igual, una generació d'idees, una taula rodona, on tothom pugui dir la seva. Una mica en grans rasgos, això és el que hem fet, el que volem fer. Un altre projecte doncs, en relació amb aquestes activitats és l'Espai Idea, que realment té interès. L'Espai Idea és un concurs d'idees que bueno, ens il·lusiona molt a tots perquè pensem que una idea després poden sortir moltes coses i apoyant les idees i veient i seleccionant-les. Doncs, bueno, ell és un cas, per cert, no? de guanyador d'Espai Idea. I bueno, estem contents perquè molts dels projectes guanyadors estan a s'han fet o estan de camí de fer-se i aquest any doncs, tornarem a fer una nova edició del concurs Espai Idea amb el lema Fes Empresa. És revolucionari perquè toquem gent gran però també toquem escola i ens sembla que nens de 10, 15, 18 poden ser persones que si els dones l'oportunitat doncs, poden tenir altres maneres de concebir una empresa o de fer diners o de fer créixer l'activitat econòmica al nostre territori, que és el que nosaltres aquí potenciem. I quan algú vol saber d'aquests projectes pues, ho pot preguntar a mi personalment i estaré encantada d'explicar-los aquestes coses tan maques que han sortit. Per aquest any tenim com tres objectius que creiem que serien de gran interès. Un d'ells és el projecte d'aquest espai, un espai de coworking que volem treballar conjuntament amb el Colomer. Ell té una nau que permet una flexibilitat d'usos brutal, està mig buida, i nosaltres voldríem participar o impulsar junt amb ell que això es transformi en un espai de treball per petites empreses i també per petits tallers, perquè són espais que admeten totes aquestes activitats. Hi ha uns espais a dalt que es poden transformar fàcilment en oficines o taules de treball i a la planta baixa doncs, podrien ser petits tallers d'empreses més manufactureres, etc. Vam anar a visitar la nau, ens va semblar un lloc idoni i lliga molt amb un dels projectes també d'Espai Idea que tenia la intenció de renovar o reconvertir els polígons i especialment el de Can Roca, que té molt potencial, és un polígon ben comunicat, amb unes vistes fantàstiques, en un lloc de molt fàcil accés. I bé, aquesta nau està col·locada a la rotonda de Can Roca i creiem que és el lloc ideal doncs, per promocionar un projecte d'aquest tipus. O sigui que aquest any confiem posar-nos a treballar en aquest projecte, des de les possibilitats. Doncs. Després tenim una altra, amb la mateixa idea de començar a treballar amb els polígons. Fins ara doncs, la majoria dels nostres socis són més petites empreses, professionals liberals, autònoms, però per sort també hem anat tenint socis d'empreses doncs, més grans que també ens aporten una vessant molt diferent i molt important no? per al món empresarial. Llavors ens agradaria també intervenir en altres polígons on encara no tenim empreses associades, com pot ser el polígon de Can Sedó, que és un polígon que també creiem que pot tenir una reconversió interessant i bueno, ho inclouríem dintre d'aquest pla de començar a treballar conjuntament amb empreses d'aquests dos polígons per començar. Després
evidentment Esparreguera en té d'altres. I aquest seria el segon projecte, i el tercer és un projecte més petit i més concret, que ja us hem mig introduït, que és impulsar aquest grup enogastronòmic, aprofitant una mica doncs, aquesta cultura de la gastronomia que actualment doncs, està en alça i que veiem que pot produir certes, no?, certa dinàmica econòmica en entorns, en territoris concrets, i per què no doncs, en l'entorn on ens movem nosaltres. Per tant, a partir d'aquesta primera activitat que hem organitzat, doncs, començarem a parlar amb les empreses d'aquest sector per promoure aquest tipus de grup empresarial. Aquests són tres projectes. Ens agradaria que a l'hora del networking poguéssim parlar amb vosaltres i ens donéssiu el vostre feedback de què creieu més interessant o més fàcil, més difícil, vosaltres direu. D'acord?